Jo com a dona el que considero és que sí que hem de fer una memòria històrica de les dones d'abans que no eren visibles i que passaven desapercebudes, els hi hem de donar aquell mèrit, però que a aquestes alçades ja hauria de ser una igualtat total. Som pageses, som ramaderes i podem estar en qualsevol dels àmbits parlant de la nostra pròpia experiència professional. Penso que estem al segle XXI i aquí hem de començar a treballar diferent. Soc criadora de gall del Penedès, tenim la granja aquí d'Igall, juntament amb el meu marit i els meus fills. Per mi, el gall del Penedès és el record que la meva àvia m'ha deixat en el sentit d'apreciar i valorar els productes de la nostra terra i el patrimoni que això és per nosaltres, perquè és història. El projecte d'Escairador és un projecte relativament jove i ens dediquem a la recuperació de varietats tradicionals de cereals i llegums. Quan eres petit, jugar, a veure com encara l'avi segava amb el volant, amb la falç, i un dia aquest vincle emocional amb aquest passat torna a néixer, no? I vam decidir professionalitzar aquesta part dels cereals tradicionals i el procés d'escairat, que és una cosa tan singular que a dia d'avui ja només ho trobem al Berguedà. Sí que és veritat que ara estan sortint moltes iniciatives en el territori i fora de territori, exemples d'èxit de dones que en un moment donat de la seva vida van tirar endavant i ho han aconseguit i són un exemple a seguir. Em sento molt orgullosa de portar aquest granet de sorra a la recuperació d'aquesta raça en perill d'extinció i que la gent valori la feina que fem al darrere de donar una bona alimentació, que estiguin criats amb llibertat, realment amb molt de cor i amb molt de cap. Per un projecte que té pocs anys de vida, d'haver rebut diferents reconeixements, com des de la comunitat Slow Food, premis d'innovació a nivell comarcal, és una injecció d'energia molt positiva. Per nosaltres és important que la dona sigui reconeguda pel seu projecte i no pel fet de ser dona. Penso que potser aquí hauríem de premiar els projectes, les idees, el talent, i començar a deixar una mica enrere el fet de si ets home o dona. Si aquella explotació agrícola se l'ha d'ajudar, perquè aquell projecte és innovador i és de futur i és una aposta per al territori, per un producte diferenciat, és igual si hi hagi un home o una dona, s'ha de tirar endavant. Veig la dona empresària del sector primari amb un gran potencial. Aquí ens fa falta una nova mirada, una nova manera de fer, mirant-nos el sector des d'una altra visió més sostenible, menys capitalista. La mirada més patriarcal que hem tingut fins ara és la que ens ha conduït aquí. Per tant, si n'hem de sortir, segurament la visió d'una dona ens ajudarà molt més. Trobar aquesta manera de complicitat entre nosaltres, de on arribes tu, on arribo jo, penso que pot arribar a tenir un gran fruit.